Bon dia, nins i nines. Avui, com cada dijous, feim l'hora del conte. Però avui no me veureu allà contant el conte. Aquest conte que he triat és un conte molt antic que no el tenim en paper perquè està descatalogat i no el puc comprar. I el veureu en PowerPoint, d'acord? Veureu les imatges i sentireu la meva veu, almenys si vos agrada. Però vos record les tres coses importants abans de començar el conte. Primer, cola màgica en el cul. Mos quedem segudets i tranquil·lets. Segon, orelles ben obertes. I tercer, boqueta tancada. I així comença l'hora del conte d'avui. Esperam que vos agradi. L'ou més bonic del món. Hi havia una vegada tres gallines que tenien un nom així, que vos diria jo, molt, molt originals. Una s'anomia Petit Pois, l'altra es nomia Polipasta i la tercera nomia Pulcinella. Sempre s'estaven variant entre elles perquè les tres volien ser la més guapa. T'he dit que la més guapa sóc jo. De cap manera, jo som la més preciosa i tothom ho sap. Ja ho podeu dir, la més preciosa i més alta i més ben plantada sóc jo. I no aturaven de discutir. I és ben cert que les tres eren belles, perquè mirau, na Petit Pois era la que tenia el plomatge més hermós. Tenia un pits de color vermell que cap altra gallina del món les tenia. I se passava hores i hores mirant-se al mirall, mirant-se aquell plomatge tan preciós i original. Na Polipasta, en canvi, era la que tenia les cames més boniques. I és ben cert, les tenia llargues, rectes, podria haver estat model de calça si hagués volgut. I també se passava tot el dia cap per avall mirant-se les seves cames llargues i primes. La Pulcinella era la que tenia la cresta més preciosa. I m'heu de creure perquè era ben cert, era una cresta grossa, brillant, d'un color vermell, vermell, vermell com la sang. Era una gallina molt guapa. Així que, com que no es posaven d'acord, varen decidir anar a demanar consell a la persona més important del regne. Que sabeu qui era el més important d'aquell regne? Idò sí, el senyor rei. Idò cap a palau s'ha dit i les tres partiren xino-xano, xino-xano, fins que arribaren a palau. Allà les varen dir, ara mirarem si el senyor rei les pot atendre perquè justament està dinant. Podeu passar, podeu passar. Veniu, veniu, veniu. El rei vos atendrà. I així, quan varen entrar en el menjador de palau, varen trobar en el rei que dinava de pollastre rostit. Uf, el rei, tot seriós, quan li varen proposar aquell dilema que tenien, les va dir. La bellesa depèn de l'interior de cada un. Així que, per decidir quina de les tres és la més bella, farem una prova. La gallina que posi l'ou més preciós del món serà la guanyadora i quedarà a viure a palau amb mi i serà la meva princesa. Idò, dit i fet, així ho feren. Tothom cap a de fora, cap al jardí. El rei, els criats i les gallines i els galls de tot el palau. Partiren cap a de fora. I la primera, na Petit Pois, se'n va anar un poquet en fora, se va seure de vora una herba fresca i se va quedar tranquil·leta per posar un ou.
S'han de concentrar molt les gallines per posar un ou, així que va tancar els ulls i va començar a cloquejar. Al cap d'un minut se va tornar a aixecar, se va col·locar a un costat i tothom va poder admirar. L'ou de gallina més perfecta que havien vist mai, blanc com la neu, immaculat, sense cap puntet ni cap rascadeta. Era perfecta. Fins i tot el rei va pensar que qualcú l'havia fet de marbre. Més perfecta no és possible, va dir el rei. I totes les gallines se varen posar a assistir i a dir així que varen trobar que era vera, que era l'ou més perfecte del món. Amb això li va tocar el moment de posar sou a Napolipasta. Napolipasta se'n va anar un poc més enfora perquè no volia que la molestassin. Se va posar davall un pomer, se va quedar concentrada, va tancar els ulls, però no li anava bé això de posar sou. Va dir, vinga, va, m'he de concentrar. Se va concentrar i va començar a cloquejar. I al cap de 10 minuts, Napolipasta se va aixecar lleugerida. La seva cresta va resplendir el sol del dematí i mirau quin ou va posar. Bravo, bravo, va dir el rei. Varen dir totes les gallines, perquè en aquell moment varen veure sou de gallina més gros i pesat de tot el món. Inclús el rei va dubtar que l'hagués posat aquella gallina tan petita, perquè pareixia un ou d'estrus. Més gros no és possible, va exclamar el rei. I totes les gallines hi varen estar d'acord. Així que li tocava posar sou a la tercera gallina. La Pulcinella estava més que assustada, perquè un ou més gran i més perfecte no se podia posar. Així que, mem, què faria aquella pobreta? Qualcú pensava, a lo millor posarà un ou d'or. A lo millor posarà dos ous. A lo millor posarà un ou frit. O a lo millor posarà un ou passat per aigua. O a lo millor posarà un ou en forma de coret. Havia de posar qualcou molt extraordinari per superar a les seves dues amigues. Així que ella, que era molt modesta, se'n va anar tranquil·lament un bocinet en fora. Va tancar els ulls i, com era propi del seu estil, i molt ràpidament va fer coc-coc-coc. I ja havia posat sou. La Pulcinella se va aixecar i... havia posat un ou d'aquells tan estranys que enxerrarien anys i panys. Havia posat un ou cúbic, un ou amb arestes rectes. Pareixia traçat amb un regle. Cada cara era d'un color diferent. Totes les gallines al·lucinaven i el rei va dir, un ou més fantàstic no és possible. I totes les gallines hi van estar d'acord. Bravo, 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 va dir el rei. I amb això el rei havia de decidir quin ou d'aquells era el més perfecte. Un era immaculat, blanc i polit, l'altre era grandiós i l'altre era extraordinàriament original. Així que el rei va dir, m'és impossible decidir quin és el sou més bonic.
així que, com que ni jo mateixa ho sé, ses tres quedareu a viure per au i sereu ses meves princeses. I així va ser, com aquelles tres gallines, na Petit Pois, na Polipesta i na Pulxinella, varen quedar a viure per au i varen ser, per sempre, ses princeses del rei. I jo crec que encara ho són ses princeses de palau, si no és que han passat a millor vida. I conte contat, conte acabat.